Enric, moltes gràcies. Està bé perquè, sí, Enric i jo hem viscut moltes coses junts i això vol dir que hem envellit, no? Però bueno, l'aventura aquesta de la complexitat i els fractals, els caos, jo crec que ha estat bé i interessant que ho plantejara, perquè va ser la proposta que quan jo vaig anar a Copenhague em va fer el meu supervisor, Bernard Jones, que, per cert, en mitja hora a terra en Manises, perquè ell ve tots els mesos de novembre, des de fa molts anys, a València i fa una estada, i de fet el dimarts parlarà sobre, diguem-ne, el que en física s'anomena, el que hi hauria darrere dels fractals, que és l'scaling i les simetries, i parlarà sobretot a partir d'un llibre que es publica l'any passat, de West, que es diu Scale, precisament. Bé, doncs jo, com dia aquell, he vingut a parlar del meu llibre, no? I així és la portada d'un llibre que va tindre també un premi de textos inèdits en el museu en els museus de ciències de la Corunya i que l'any passat es va editar. I bàsicament el que vaig a fer és presentar-ho perquè d'alguna manera pues, el contingut del llibre és el que després, si algú vol ampliar, pues, com deu de ser un llibre baratet, ho pot fer. Els autors són tres i, per tant, diguem-ne, l'autoria també de la conferència d'alguna manera està, diguem-ne, lligada a aquestes tres persones que són les que apareixen ahir, no? El fons pues, és un fractal del qual d'ací poquet sabrem qui és. Per presentar un llibre convé més o menys seguir l'esquema, no? Aleshores, ara no pretenc que ho llegeu, jo us vaig a posar només l'índex, però perquè vegeu que, diguem-ne, en aquesta primera part de la xerrada el que vull és introduir de què vaig a parlar, n'hi haurà quatre parts que no tenen la mateixa llargària temporal, perquè m'interessa més en aquesta part d'introducció als fractals, a lo millor quedar-me més sobre la primera part, però, diguem-ne, van a ser els títols de les seccions de la xerrada. Els núvols no són esferes, les fractals, pròpiament dit, una mirada nova al món. En els núvols no són esferes, veurem sobretot la definició de fractal i què és un fractal des del punt de vista matemàtic i els exemples matemàtics, però molt senzillets, que ràpidament entendrem perquè tenen una composant visual gairebé més potent que la matemàtica. Alguna formuleta caurà perquè, bueno, perquè queda així un poquet erudit, però poca cosa. En la part de la nova mirada al món, el que fem és dir els fractals que s'han descrit prèviament d'una manera matemàtica, rigorosa, tenen elements que són molt quotidians i que van des de la distribució de galàxies o la distribució dels cràters sobre la Lluna a l'estructura d'una coliflor, no? Aleshores, tot això és el que ocupa la segona part de la xerrada, que també li dedicaré un poquet de temps. La tercera serà més curta, parlarem de l'inici de la teoria del caos. I l'inici de la teoria del caos va associat a allò que s'anomena, i que fins i tot han fet pel·lícules en aquest títol, l'efecte papallona. L'efecte papallona. I veureu per què s'anomena aixina, i històricament qui el va proposar, i en què consisteix, que és molt senzill. I en moltes pel·lícules s'ha explicat, fins i tot en Jurassic Park hi ha una explicació de la teoria del caos perfecta des del punt de vista científic. I la darrera part parlarem dels elements que trobem, igual que hem fet en els fractals, que trobem fractals a tot arreu, doncs també trobarem caos a tot arreu. I finalment, òbviament, perquè si no pareix que són dues conferències en paral·lel, relacionarem el caos i els fractals, no? I acabarem en una xicoteta excursió a un epíleg artístic, no? Bé, doncs comencem. Els núvols no són esferes. Això està furtat. El que passa és que en el llibre dic qui és l'autor i per tant ja no es plagi. El títol dels núvols no són esferes és una frase de Benoit Mandelbrot, que és el pare dels fractals. El llibre que va posar els fractals en circulació és un llibre que en la versió anglesa és de 1983, en la versió francesa és de 5 anys o 6 abans, perquè Mandelbrot vivia en aquest moment a París i ell el va escriure primer en francès, i està escrit allà, els núvols no són esferes, les muntanyes no són cons, les costes no són cercles, l'escorça d'un arbre no és llisa, ni la llum d'un raig viatja en línia recta. Mireu que tots els elements que apareixen en la part del predicat de cada una d'aquestes frases, que no són els objectes, són elements de la geometria clàssica,
de la geometria d'Euclides, si voleu, les esferes, els cons, els cercles, les superfícies planes, i tot el que hi ha davant són elements de la natura, que tenen rugositats, que tenen propietats de trencament, de ser fins i tot semblants a elles mateixes a diferents escales. Jo vaig tindre la sort de conèixer a Mandelbrot molt pronte després de que ell escriguera aquest llibre. Esta foto és d'Erice, en Itàlia, en Sicília en particular, en una escola on ell era el profe, jo era alumne, no? El de l'esquerra, jovenet, quan jo ja coneixia Enric, aleshores érem els dos igual de jovens, o sigui, perquè el temps passa simultàniament, bueno, perquè en realitat no viatgem a velocitats pròximes a la llum i passa al mateix ritme per ahir per a mi, i efectivament, això és l'any 83, 89, jo estava aleshores fent la tesi, i és això, 5 o 6 anys després de que el llibre es publicara. Aleshores, d'alguna manera, vull fer-li honor a Benoît Mandelbrot, que ja va morir el 2010, en Cambridge, ell estava en la Universitat de Yale i en el Centre de Recerca de l'IBM, en Estats Units, i aquesta primera part, doncs, un poc li la dedique com a pare de la criatura, no? Dels fractals, i vull, diguem-ne, dedicar-li-la en 3 aspectes, que són també parts del seu llibre. Jo vaig encunyar la paraula fractal a partir de l'adjectiu llatí fractus, que significa interromput, irregular. Val? Els fractals són formes geomètriques semblants a elles mateixes, és a dir, al subdividir-les en parts, semblen rèpliques reduïdes de la figura original. Veurem això, que per ells és una miqueta complicat, però veurem que és molt senzill i és la propietat d'autosemblança. I la tercera part serà els objectes fractals venen caracteritzats per un número, que s'anomena dimensió fractal, i tractarem de definir-lo un poquet, perquè diguem-ne la idea final, i ara faig spoiler de mi mateix, és dir, bueno, esta superfície diguem que té dimensió 2, si jo parlo del llibre o de la botella diguem que és un objecte 3D, això ara que està de moda, 3D, una superfície plana, un full de paper seria 2D, bueno, i per què no n'hi ha 1,3D? Aquesta és la idea dels fractals. Hi ha objectes que no tenen dimensions senceres. I això és spoiler, ara veurem per què, i veurem que té molt de sentit des del punt de vista matemàtic. Aleshores, aquestes són les 3 primeres parts i comencem per la primera. Bé, si es fixem en la natura, vegem coses que són molt irregulars. Vegem els núvols, vegem les muntanyes, els arbres, els raigs, tot el que ens parlava ell en la frase inicial. I la geometria és més complicada, que quan un xiquet pinta una muntanya fa un con, i se queda tan ample, o fa un arbre i el tronc és un cilindre, o fa un núvol i és un oval, o un esferoid, o una esfera, fins i tot. Però això és perquè també en la figura, en la natura n'hi ha figures que són molt semblants a aquestes figures geomètriques clàssiques. Jo no tapo així a ningú, no? Està bé, no? Representem, i està bé, encara que no és una representació excessivament precisa, els planetes o la Lluna per esferes, o les òrbites dels planetes al voltant del Sol per elipses, això ens ho va ensenyar Kepler. I és correcte. Però hi ha altres elements que no són així. I és on entra la segona part. Les formes geomètriques autosemblants que al subdividir-les són semblants a elles mateixes. I això és molt evident. Si anem a fer un bollí de coliflor esta nit i agafem una i li llevem un tros, que jo ja li he llevat, poso el tros al costat i allà estan a la mateixa escala i aleshores si jo incrementar a l'escala del tros de coliflor semblaria una coliflor distinta, però aparentment igual, i en realitat és un tros. Aquesta és un poc la idea. Els trossos s'assemblen al conjunt total. El fractal més bonic, per diferència, per golejada, de la verduleria, no és la coliflor normal, sinó el romanesco. Que és aixina de preciós. Si es fixeu així, és brutal, perquè vosaltres agafeu tot el conjunt. No vaig a començar a trossejar-lo ni a fer virgueries en la pantalla, però perquè la imaginació és més que suficient. Si jo agafo un tros com aquest i l'amplie, és clar que és igual a tot el tros.
De fet, fins i tot, l'estructura, perquè a més de que són les diferents parts semblants, fa una xicoteta espiral, que així se veu millor. Val? I si jo ara agarrara un d'ells i l'ampliara, tindria a totes les escales representat el mateix conjunt. És a dir, aquesta col, que també està molt bona, que es diu romanescu, o brocoli romanescu, no és en realitat una col, és un fractal preciós perquè ens mostra com les diferents parts són rèpliques en miniatura del brocoli complet. I dona igual el tamany que agafem. Així, fixeu-vos que si agarrarem un tan xicotet com el dit, li passaria el mateix. Però això no va a l'infinit, Vull dir, això s'acaba. En un rang d'escales passa això, però en escales més xicotetes pues ja la cosa es trencaria. En la natura no passa això, però mireu si n'hi ha, per exemple, fractals naturals, alguns molt amagats, per exemple, el sistema arterial que hi ha dins d'un rinyó, del qual parlarem després, si agafem un tros, pues és semblant a tot, això és el rinyó complet, però un trosset semblaria tot. Mireu un riu i els afluents. Val? Si jo ara agarrara un dron i volara per el riu i fera una foto d'este tros i l'ampliara i la posara així, no notaríeu la diferència. I en canvi és un tros de la mateixa foto. Això és un poc la realitat. Però això no passa a tot arreu. Jo no soc autosimilar. Si jo me pose una foto meua i comence a fer zooms, pues no, este i este no s'assemblen. Val? Vull dir que és una propietat d'algunes coses, no de totes, afortunadament. Això sí, en el meu cos, igual que he ensenyat el renyó, n'hi ha uns quants fractals, per exemple, els bronquis, o les neurones, o el sistema circulatori del cor, igual que el del renyó, etc. Val? Aleshores, jo crec que ja estem en condicions de fer una definició provisional. Podem definir, de moment, que un fractal és un objecte que sembla ell mateix a totes les escales. Dit objecte, posseix simetria, aquesta paraula tan bonica, a totes les escales, de manera que les parts són una rèplica a escala inferior de l'objecte complet. Val? Un conjunt fractal té una definició rigorosa, que després la donaré, no l'escriuré, però la donaré, no així un fractal natural, que d'alguna manera serveix per a designar sense massa precisió una figura natural que pot representar-se mitjançant un conjunt fractal en determinades escales. Per exemple, una fulla com aquesta, això en realitat sembla una fulla natural de l'helecho. L'helecho com es diu? Molt bé. Però en realitat no ho és. Això és una simulació d'ordinador per a reproduir aquesta fulla. Qualsevol tros, qualsevol fulla per separat, és semblant a tota. En aquest cas és perfecta, perquè no és una fulla natural, és una fulla matemàtica. Hi ha un algoritme matemàtic trivial per fer aquesta simulació, molt senzill, utilitzant una cosa que es diu funcions d'iteracions. Aleshores, si això té aquesta propietat en aquest cas és perfecta, és exacta. És una propietat exacta. Exacte perquè no és natural, és artificial. Els núvols, si jo agafo un tros d'un núvol, doncs s'assembla al núvol paregut, igual que he fet abans en la coloriform, i això, diguem-ne, que és aquesta autosemblança qualitativa, estadística, en el sentit que una part és semblant al tot, però aproximadament. Val? Anem a fixar-se en els fractals matemàtics, en els purament matemàtics. Val? I vaig a parlar d'aquest concepte de ser semblant a ell mateix o de contindre rèpliques d'ell mateix a diferents nivells. Val? Si agafem aquesta espiral, podeu veure que la propietat de contindre rèpliques d'ella mateixa no és una propietat global. Si jo agafo un tros, això sí que ho tinc així, de l'espiral que no continga el centre i faig un zoom, doncs això ja ha deixat de ser una espiral. Però si jo aquest tros el seleccione que continga el centre de l'espiral, és una espiral logarítmica, doncs faig un zoom i sí que s'assembla. És a dir, té aquesta propietat de contindre rèpliques d'ella mateixa, d'autosimilitud, però només en un punt.
només en un punt, en el centre de l'espiral. Això era el primer conjunt dels que he mostrat abans, que era aquest. Ara, això d'ací és un arbre binari, que es diu un arbre binari, que és una bifurcació. Una bifurcació de cada branca se divideix en dos, en dos, en dos, i van disminuint la grandària de les branques. La propietat en aquest cas és més gran que en l'espiral, evidentment molt més gran, però tampoc és tan potent com en l'últim conjunt que després mostraré. Mireu, efectivament, en l'arbre binari, si jo agafo aquest tros i faig un zoom, no. Però si jo agafo qualsevol tros del final i faig un zoom, doncs si el continuara fent, ahir n'hi haurien, ara això jo ho ampliaria, i així tindria més trossets, i podria reproduir exactament això. Per tant, tinc una quantitat infinita, i si voleu, els matemàtics, numerable, infinita, numerable, com els números naturals, de punts en els quals un entorn d'aquest punt conté una rèplica completa del conjunt. En l'espiral, només un punt, el centre. Així, en l'arbre binari, una quantitat infinita de punts, però no tots els punts de l'arbre binari. Mentre que en el triangle de Sapirsky, que és un fractal potentíssim, fractal per definició, això ho passa a qualsevol punt. Qualsevol lloc on jo me sente d'aquest fractal, com ho veureu després, conté rèpliques d'ell mateix. Això és una rèplica d'ell mateix, i si fos més petita, també. És a dir, que si jo ara agarrara això, o un puntet d'ací agafarà un cercle, o un puntet d'ahir un cercle, sempre n'hi haurien rèpliques completíssimes del conjunt complet. Això s'anomena el triangle de Sierpinski. Ara el que vaig a fer és presentar tots aquests triangles. Aquest és el primer fractal que vos he ensenyat, no és el primer que aparegui històricament en les matemàtiques. Tots aquests apareixen a les darreries del segle XIX i al principi del segle XX. I són el que els matemàtics, com Sierpinski, o com Cantor, o com von Koch, anomenen, o s'anomenarà després, monstres matemàtics. Jo vull presentar-vos-els, un poquet, uns tres o quatre. El primer, el que històricament va aparèixer el primer, és el conjunt de Cantor. Conjunt de Cantor. El conjunt de Cantor és molt senzillet. El podem fer de manera molt simple. L'altre serà la curva de Koch, el triangle de Sierpinski, el veurem una miqueta en més detall, i després una generalització a més dimensions del triangle de Sierpinski, que és el conjunt o l'esponja de Mercher-Sierpinski. Bé, el conjunt de Cantor, com se crea? Agafem un segment, pot tindre longitud 1, la longitud la que vulguem. Agafem un segment. Allà el tenim com a segment de longitud 1. I llevem el terç central. El dividim en tres parts iguals i llevem la del centre. Ara ens queden dos trossos de longitud 1 terç. Agafem i llevem en cada un d'ells un tros de longitud 1 novè del principi, però en realitat 1 terç de l'anterior. És a dir, el pas iteratiu sempre és el mateix. Llevar a tots els segments que jo tinc el terci central per a generar el pas següent. D'ací a ací, a este, a este, a este i a este, li lleve el terç central. I podria continuar ahí. Si jo agafo la longitud total, doncs ací és 1, ací és 1 terç, ací és 1 novè, és a dir, la longitud total de cada un d'estos, de cada un dels segments. I ací és 1 partit per 3 a la n. Si jo agafara el número de segments que n'hi ha ací, fixeu-vos que això és el que s'anomena l'iniciador i això és el generador. Bé, després veurem, perquè està en una diapositiva més endavant, però ja ho podeu intuir, que la longitud total, la mesura total d'aquest conjunt de 0, al final, en l'infinit. Per què? Perquè diguem-ne, això seria 2 terços, això seria 4 novens. En realitat, aquest seria 2 partit per 3 tota la n. Si se'n recordeu un poquet de les matemàtiques, tindríem una successió de 2 terços a la n, com el que està dins és menor que 1, quan n se fa gran, això tendeix a 0. Però és que això és matemàtiques, visualment se veu igual. O sigui, la suma de totes aquestes longituds
tendeix a zero. Val? Però aquest conjunt té coses fantàstiques, perquè resulta que és possible trobar una... És un conjunt que mesura més de lo que sembla, perquè la longitud, que seria zero, no és una bona mesura d'aquest conjunt, senzillament perquè és un conjunt que, això sí que no ho puc explicar així en detall, que té tants elements com els elements que n'hi ha en l'interval inicial, en el 0 i 1. Jo podria, quan acabara de fer aquest conjunt en l'infinit, establir una, el que diuen les matemàtiques, una aplicació entre este, el 0 i 1, i el final, que a cada un li corresponguera un altre punt, val? Una aplicació injectiva, que es diu. Val? Bé, això per què ve? Perquè aquest conjunt té propietats estranyes i els matemàtics estaven molt sorprenguts. Per exemple, el que ve ara també és molt curiós. Jo agafo un segment, i ara el dividisc igual que abans, que seria el generador, i el dividisc en tres parts, però en comptes de llevar-la, el que faig és afegir. Val? Un terç, un terç, un terç i un terç. D'acord? I ara en cada costat faig el mateix. En cada costat faig el mateix i vaig construint eixa corba. Val? I al final, tots són pics. Val? Es diu, quan jo, per exemple, si la construïra sobre un triangle, queda molt bonica i s'anomena, és com si fos un floc de neu, el floc de neu de Von Koch, es diu. Val? Així és només la curva. Doncs bé, aquesta curva, quina propietat té? Pues té la propietat de que si jo fes així, i se veu molt clar, una ratlla, i volguera mesurar l'àrea tancada per aquesta corba, és una àrea finita. Vull dir, jo no me n'eix del foli, la puc calcular. Matemàticament, si estiguem en l'institut, podríem calcular una sèrie, que seria la suma de totes les àrees, de totes les passos, i veuríem que és una sèrie convergent, i que convergís al valor que té l'àrea tancada per aquesta corba, i si fos el floc de neu que es fa així, un triangle així, doncs també la podria calcular, i tinc una àrea. Però què li passa al perímetre? El perímetre no convergís. El perímetre és infinit. Tinc una corba finita que tanca un perímetre, que està tancada, que tanca una àrea finita, però que té una longitud infinita. La longitud, el perímetre ben definit, seria en aquest cas una successió divergent. I, efectivament, al final, el perímetre ens donaria un valor infinit. Per tant, això és també estrany des del punt de vista matemàtic i tindrem que caracteritzar-ho d'alguna manera. I ahir és quan vindrà, diguem-ne, llavors també m'agrada anar fent spoiler, vindrà el fet següent. Jo tinc una corba. Les corbes, si tornem a el que jo dia abans, les corbes, les línies, una línia és 1D, 1D, dimensió 1, una línia recta, una línia corba, la circunferència del cercle, no el cercle, la circunferència del cercle té dimensió 1, val? Però esta no, perquè no tanca una àrea finita amb un perímetre finit, sinó que tanca una àrea finita amb un perímetre infinit. Veureu dues coses, que aquest perímetre infinit li dona a aquesta curva una potencialitat que no té, per exemple, la circunferència d'un cercle. La segona cosa, que s'assembla molt més a coses que n'hi ha en la natura del que es pensem. Veureu després que l'article que Mandelbrot va fer per provocar a la comunitat científica sobre aquest conjunt es deia quan mesura la longitud de Gran Bretanya. Arribarem, arribarem, però ahir ho deixo, perquè pareix que la longitud del perímetre d'un país és finita. Bé, dependix, dependix. Anirem. Bé, ahir teniu el que jo vos deia, per tindre un poc. La longitud és infinita. Fem el mateix que hem fet abans per calcular la longitud del conjunt de Cantor que donava 0, en aquest cas fem el mateix. En cada pas n n'hi ha 4 elevat a n segments de longitud 1 terç elevat a n. Per exemple, torni així per a posar numerets, en aquest pas n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16 trossos de longitud 1 terç elevat a 2, a 1 novè. Doncs això és el que es fa així, 4 terços elevat a n. 4 terços elevat a n. Però com aquest número, igual que abans era més xicotet que 1, ara és més gran que 1, això divergís. Això tendeix a infinit.
Val? Per tant, tenim una corba infinita. Val? En qualsevol cas, no m'interessen les matemàtiques, les he posat perquè són molt senzilles. El que m'interessa és la visió. Vosaltres haveu vist que aquesta corba és infinita perquè conforme la vaig fent, cada vegada més longitud. No? Triangle de Sierpinski, 1915. El triangle de Sierpinski se fa com el conjunt de Cantor, igual. Funciona igual. En realitat és una generalització del conjunt de Cantor. En el conjunt de Cantor teníem un segment i llevàvem el tercer central. Així tenim un triangle i llevem un triangle invertit, igual, però circunscrit en el triangle. De forma que si aquest triangle això té 1, el que invertim té un mig, val? La meitat. Val? I ara el llevem, igual que llevàvem el tros del conjunt de Cantor. Val? El llevem i això és el generador. I ara repetim això en totes les escales, és a dir, que això mateixa que tenim així, ara ho farem així, així i així, és a dir, fem un triangle central en cada un d'ells, en aquest cas de longitud un quart per a cada costat i el llevem, i anem llevant, i anem llevant. Està molt clar que així la mesura que abans el conjunt de Cantor era la longitud, en aquest cas és l'àrea, la superfície d'aquest monstre és 0. Per què? Perquè vaig llevant tant que al final no em queda res. Però en canvi té una infinitat enorme de punts. No? Lo d'enorme no és molt matemàtic, però és un poc el que caracteritza que en realitat és més que una línia, però és menys que una superfície. És a dir, aquest objecte dimensionalment no és equiparable, encara que no tinga longitud, no tinga àrea, o sigui, una línia no té àrea, val? Una línia no té àrea, però aquest conjunt no és equivalent a una línia, però tampoc té superfície, per tant, no és equivalent a un objecte de dimensió 2, ni és una línia, perquè és més que una línia dimensionalment, ni és un objecte pla amb una superfície mesurable perquè la superfície evidentment és 0. Podríem fer el mateix d'abans en el conjunt de Cantor i ens donaria 0. Cap problema, molt senzill també des del punt de vista matemàtic. I finalment trobaríem que per poder caracteritzar-lo, per poder dir alguna cosa, ha de ser un objecte que estiga en aquest món que n'hi ha entre els objectes que són línies, que són de dimensió 1, i les superfícies que són de dimensió 2. Per tant, tindrà una dimensió 1, algo, després la veurem. I finalment, l'esponja de Sierpinski-Merger. També és tipus conjunt de Cantor, però en 3D. Jo partís del cubo de Rubik, se'n recordeu del cubo de Rubik? Els xiquets quan tenen el cubo de Rubik i es farten el desmunten i fan bé, pobrets, perquè és que és neguitós això, no? Bé, així anem a desmuntar-lo, però en un cert ordre. El que fem és llevar els cubs centrals de cada cara i el cub del centre, val? De forma que puguem mirar. D'acord? Hem llevat els cubs centrals de cada cara i el del centre. Val? És a dir, n'hi ha 6 cares, hem llevat 7 cubs. Val? Continuem així i arribaríem a aquesta estructura vista des de dins, que a mi em recorda una construcció... Sí, és en realitat una construcció com si diguéssim una vivienda de protecció oficial. Per què? Perquè agafa exactament l'objectiu del constructor. És a dir, així, la podeu veure per dins o la podeu veure per fora, hi ha 0 material. Que perfecte! És perfecte! I infinit lloc per viure. Perquè imagineu-vos que cada personeta la fem xicoteta i que visca en una cova d'aixes. No? Val. Bueno, doncs, efectivament, aquest conjunt dimensionalment no és, és molt més que una superfície, però no és, no és 3D. La dimensió d'este bitxo és 2,6... Val? Bé, tornarem a les dimensions i els numerets ara mateix. Utilitzant la frase de Mandelbrot, els objectes fractals venen caracteritzats per un número, la seva dimensió fractal, que pot ser un número no enter. I ara, en aquesta part de la xerrada, tracte d'explicar-lo. Mireu... Hem dit una línia té dimensió 1, una superfície, agafem un quadrat, té dimensió 2, un cub té dimensió 3. Bàsicament les dimensions venen a ser el número de coordenades, si se'n recordeu que jo necessito per caracteritzar un punt. En el pla, per exemple, si se'n recordeu allò de les abscisses i les ordenades, doncs jo tinc un punt del pla i necessito 2 numerets per a dir on està.
Bueno, doncs bàsicament això podria ser la dimensió, però és igual, ara ja estem tan aveats a lo de 2D, 3D, 4D, perquè no sé què. Bueno, doncs és això, val? I per extensió, doncs diguem, doncs un puntet aïllat o molts puntets aïllats tenen dimensió zero, val? Aleshores, d'alguna manera, això ens ve bé per resoldre els problemes que jo tenia abans, que ja els he anomenat, val? I ara vaig a posar-los una miqueta en més rigor. Vos poso els dos exemples en què m'he més. El conjunt de Cantor i la corba de Koch. El conjunt de Cantor té dimensió topològica zero. Per què? Perquè la mesura de la longitud en l'infinit és zero. Val? Però és possible establir una aplicació injectiva entre el segment inicial i, no este punt, sinó el que n'hi hauria en l'infinit, que no el puc pintar. Val? La corba de Koch, com les demés corbes del pla, té una dimensió topològica 1, per què? Perquè jo me poso per així, topològicament puc continuar, ja pot ser lo llarga que siga, jo no m'iniciaré mai de la curva. Teòricament, això vol dir que la puc pintar sense alçar el braç, val? Però la seva longitud és infinita, és a dir, hauria d'estar tota la vida pintant-la. Aleshores, per això necessitem definir la dimensió. I mireu, la dimensió, el que anem a fer és definir-la, primera, en els objectes que no ens donen cap problema, i després ho apliquem a aquests conjunts a veure què passa. Val? Aleshores, una manera de definir la dimensió que té molt que veure en les coses que ja hem parlat així, de tindre rèpliques d'ella mateixa, val? És veure en els conjunts ordinaris, un segment, un quadrat, un cub, com són en funció de les rèpliques que contenen d'ells mateixos, i efectivament, aquests conjunts contenen rèpliques d'ells mateixos. Per exemple, un segment el puc dividir en dos rèpliques d'ells mateixos de longitud 1/2 o en quatre de longitud 1/4. Val? Si ho fera en un cub i tinguera que posar longitud escala, fixeu-vos, així la paraula més correcta abans de la longitud és escala. Escala 1/2 tindria quatre peces, però en realitat el que he pintat així de roig és una rèplica d'esta, i així de roig és una rèplica d'esta, escala 1/4. Val? Així, igual, això és una rèplica a escala 1/4 del segment inicial. I si ho faig en un cub, tinc que així ho dividisc en 8 parts, en 8 cubs, i aquesta és una rèplica d'este. Si ho faig en 64 cubs, aquesta és una rèplica d'este. D'acord? I ara fixeu-vos que el número de peces l'he posat en tots els casos com l'invers de l'escala elevat a un número, val? A la potència d'un. Per exemple, així és 1/2, doncs és 2. Així és 1/4, doncs és 4. Però així mateixa, l'1/2 és 2² el número de peces. L'escala, si jo vull relacionar l'escala en el número de peces, com tinc 4, és l'invers d'1/2 és 2. 1/2, 1 partit per 1/2, que és 2. Vale? O 1 partit per 1/4, que és 16. Jo puc posar en cada cas una fórmula tan senzilla com que el número de rèpliques és igual. El número de rèpliques és igual a l'invers de l'escala elevat a una potència. I aquesta potència, curiosament, és 1 per a la línia, per al segment, 2 per al quadrat i 3 per al cub. Anda, doncs aquests exponents són precisament les dimensions que tota la vida hem dit que tenen aquests objectes. La dimensió de la línia és l'exponent 1, que no està posat perquè no tenim costum de posar-lo, la dimensió de la superfície és el 2, que apareix així, la dimensió del cub és el 3, que apareix així. D'acord? Doncs és així com procedim. Aquesta seria, diguem-ne, la nostra dimensió. Val? Bé, anem a fer el mateix en el conjunt de Cantor. Anem a fer el mateix en el conjunt de Cantor. I resulta que, jo vos dic abans, el conjunt de Cantor ha de ser algo més que dimensió zero, perquè té molta potència, però no arriba a la línia, perquè no tinc longitud. Si no tinc longitud, no tinc línia. I per tant, ha de ser un número que m'eixca dimensió entre 0 i 1. I aleshores, allà on ve este concepte, que s'anomena dimensió de similitud, o dimensió fractal, si voleu, que és un poc el que deia Mandelbrot, que teníem que saber mesurar. I fem el mateix exercici, així tinc l'escala 1, 1/3, 1/3² 1/3 partit per n. Val? El número de peces, 1, 2, 4, però ja les estic posant com la potència de l'escala al revés. Val? D'acord? El número de peces és així. Aleshores, si jo aplique el que escrivia abans, si jo vull que el número de peces siga
la inversa de la escala, la inversa de la escala elevat a una potència, aquesta potència ara no m'eix tan fàcil, però m'eix, m'eix. Aquesta potència és aquest numeret que apareix així. És a dir, per què? Així les matemàtiques són senzilles. Jo el que vull posar, per exemple, en aquesta fórmula d'ací, en aquesta primera, que és més fàcil, és dir 2, que és el número de peces, és igual a l'invers de l'escala, l'escala és un terç, per tant, l'invers és 3, 2 és igual a 3 elevat a n. Uf, no m'eix molt fàcil, però eix. 2 és igual a 3 elevat per n. Val? Pregunteu als xiquets que van a l'institut i digueu, com hem de resoldre aquesta equació per trobar la dimensió? Doncs hem de fer logaritmes. 2 és igual a 3 elevat a la dimensió. 2 és igual a 3 elevat a la dimensió. Doncs el logaritme és, logaritme de 2, és el logaritme de 3 elevat a la dimensió, però la dimensió cau davant, passa el logaritme de 3 al denominador i ho tinc així. Val? Logaritme de 2 partit per logaritme de 3. I això ho puc fer en qualsevol part i sempre me dona el mateix. Sempre me dona el mateix. El logaritme de 2 partit per el logaritme de 3, ho fico en la calculadora i me dona este número. 0,63 i molts decimals seria la dimensió del conjunt de Cantor. Val? I per tant trobem aquests números entre... O sigui, hi ha conjunts en la natura matemàtica que tenen dimensions no senceres. I això és un descobriment de Mandelbrot. Podria fer el mateix en la corba de Koch, i tindríem el logaritme de 4 partit per el logaritme de 3, exactament el mateix, per exemple, així tinc 4, i vull que el 4 igual a l'invers de l'escala, que torna a ser 3, 4 igual a 3 elevat a d. 4 igual a 3 elevat a d, despeje la d com el logaritme de 4 partit per el logaritme de 3, ho fico en la calculadora i em dona el que deia abans, algo que té més dimensió que una línia, més de dimensió que 1, però no arriba a una superfície. Bé, doncs això és la cosa que cal mesurar. I d'alguna manera, això ho puc fer en la pràctica. Quan jo vos deia que Mandelbrot havia plantejat aquesta pregunta de com de llarga és la costa d'Anglaterra, es devia a la següent experiència que ell havia fet. Era una persona culta i havia llegit uns treballs d'un geògraf que es deia Richardson. I Richardson s'havia molestat en agafar... era geògraf i molt polifacètic, i s'havia molestat en buscar dades en les enciclopèdies, segurament, o en els arxius geogràfics, dades sobre quina era la longitud d'una costa o quina era la longitud d'una frontera, que això era molt divertit, perquè cada país la mesurava com li donava la gana. No perquè volguera fer-la més llarga o més curta, sinó perquè tenia mecanismes, mètodes de mesura més sofisticats o menys, perquè efectivament hi ha que tindre mètodes topogràfics per a fer aquesta mesura certa. I què passava? Que quan feia un rècord històric, per exemple, tu agafaves la costa d'Anglaterra i agafaves un llibre del segle XVIII i un del XIX, doncs el XVIII era més curta, i en el XIX més llarga, i en el XX més llarga, i en la segona part... Però no és que la costa creixera, ja volgueren els especuladors. No és que la costa augmente, és que el que millora són les tècniques de mesura. I el que abans dius, bueno, tira por el medio, doncs ara no, ara podies fer que això era una xicoteta bahia, això era una xicoteta península, que abans no l'havies considerat. Entonces la corba de la costa incrementava la seva longitud. Per tant, la costa, aquesta pregunta de com de llarga és la costa d'un país, és molt interessant perquè d'alguna manera demostra que no era un número senzill de definir. De fet, en realitat, avui podríem encara incrementar les longituds perquè tindríem tècniques per, jo què sé, mesurar pràcticament en una costa rocosa com entra l'aigua per les pedres. Vull dir, això fa... tampoc té molt de sentit, però efectivament sempre la longitud s'incrementaria. Aleshores, si el que volem fer és reproduir això, d'alguna manera el que necessitem és comptar el número de rèpliques. I això també se fa en els objectes naturals. Per exemple, en la costa d'Anglaterra jo podria tractar de cobrir-la a diferents escales en diferents elements. I podria definir una dimensió molt semblant. Per què? Perquè el que faria és dir, ara sobre aquesta costa, quants cubets d'estos o quants quadradets d'estos necessita per cobrir tota la costa? I es relaciona amb l'escala del cubet. I tinc el mateix que abans.
el número de rèpliques. Les rèpliques ara no són exactes, perquè, però així, per exemple, n'hi ha un tros de costa xicotet i un gran, però jo això ja no me pare en els detalls. Jo conte quantes cel·les d'aquestes, quantes casetes d'aquestes necessite per cobrir la costa. En funció, si la costa, fixeu-vos, fora molt lineal, fixeu-vos, si d'ací a ací fora una línia, que poquetes necessitaria. Però com va fent aquesta cosa tan tortuosa, necessita moltes. Al necessitar moltes, resulta que dimensionalment és qualcom més que una simple línia. Val? I això és el que es va poder provar. I això, per exemple, fa que la costa d'Anglaterra tinga una dimensió fractal major que la costa valenciana, per exemple, que és molt més suau, però al mateix temps la costa d'Anglaterra té una dimensió menor que la costa de Noruega, perquè els fiordos i tot això és complicadíssim. Per tant, hi ha una manera de caracteritzar l'objecte natural. Perquè en la pràctica, aquesta pregunta que ara sí que vull posar ahí, de Mandelbrot, com de llarga o qual és la longitud de la costa de Gran Bretanya, es veu quan jo, per exemple, mire, imagineu-vos que això farà un tros de la costa, val? I ara faig un zoom, i això és un zoom d'això. Poso ahí i dic, ostres, pues això, així no havia vist tant de detall. I ara faig un zoom, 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 i resulta que m'ho puc muntar, perquè això està fet en l'ordinador, perquè quan tinga este zoom, al fer este, torni així. Val? Això està fet perquè és un poc forçat, no? Però és una manera de tornar a trobar aquesta propietat de contindre rèpliques d'ella mateixa. És a dir, este tros, el que ha arribat fent xicotetes, fixant-me en trossos xicotets del conjunt anterior i ampliant-los, fa que al final tot este, que era en realitat un trosset molt petit d'ací, siga semblant a este. D'acord? I això és un poc aquesta propietat que dèiem abans. I amb això s'ha fet moltes coses. Mireu, s'han fet pel·lícules, s'han fet paisatges, per exemple, que després s'han gastat en pel·lícules. Per exemple, la manera de fer això és fer paisatges fractals que després els podem anar decorant i amb els fractals s'han fet quantitat d'obres d'art i al mateix temps s'han recreat elements que apareixen en la pel·lícula, en Star Wars, en la Guerra de les Galàxies, en El Senyor dels Anells, això està documentat. Val? Se poden crear, diguem-ne, elements molt fantàstics a partir de propietats que són físiques, com el moviment brownià, i diguem-ne, això és el que ens porta de forma natural a la tercera part de la xerrada, que és una nova manera de mirar el món. És a dir, si ara mirem les muntanyes i repleguem la frase de Mandelbrot que les muntanyes no són cons, doncs què són? Doncs tindrem també que caracteritzar una muntanya. I ahir ràpidament hem de ser molt conscients de que una muntanya tan abrupta com esta i tan escarpada, si busquem la seva dimensió, tindrà un valor dimensional major que una colina suau, una colina de Teletubbies. Vull dir, això, evidentment, o un camp de golf tan suau i tan... Doncs sí, podem fer, i dimensionalment seran diferents. Ho trobem a tot arreu, per exemple, la distribució dels cràters de la Luna, com deia, i així el que passa és que hi ha moltes coses que les vegem i que tenen una determinada escala, com per exemple els cràters de la Lluna, la seva distribució podria ser fractal, o coses que podem fer molt xicotetes o molt grans. Per exemple, en aquesta imatge que teniu, així, tenim pues, una cosa relativament microscòpica o un material tipus, per exemple, una roca volcànica, i podríem anar fent els zooms i trobar una similitud, i així tenim una reproducció de l'univers a gran escala, de la estructura a gran escala de l'univers. I això és un poc el que jo em vaig dedicar al principi, i és un poc el que volia comentar-vos. Vosaltres, si fem cartografies còsmiques, que avui se poden fer, començaren a fer-se en la dècada dels 80, el que podem fer és que les galàxies, que no se distribueixen de forma uniforme a tot arreu, sinó que es distribueixen seguint determinats patrons que són relativament irregulars, doncs podrien formar un cert fractal. Mireu, en la dècada dels 80 es va començar a tindre una idea clara de com mesurar les distàncies amb moltes galàxies sistemàticament. Les galàxies les veiem en el cel, sabíem quina era la seva posició projectada en el cel, però no era fàcil determinar a quina distància es trobaven.
Les tècniques per mesurar les distàncies de les galàxies d'una forma sistemàtica, d'una forma moltes alhora, fins i tot milions, avui es fa en milions de galàxies, es basen en una propietat que va enunciar l'astrònom estadounidenc Edwin Hubble, i és que les galàxies s'estan allunyant de nosaltres a una velocitat que és proporcional a la distància que es troben. Val? Quan més lluny, més ràpidament s'allunyen. Val? Cal dir, i sempre que les galàxies no és que s'estiguin separant de nosaltres com quan tu esclates un globus d'estos de les festes i el confeti ix, no? Això no passa així, no és així. No és així, és una idea falsa. Les galàxies no s'estan separant en un espai preexistent. El que passa té de veres és que el propi espai està expandint-se. I en aquesta expansió arrossega les galàxies en ella. Seria més com si jo, per exemple, posara en el forn a fer un pastís de panses, les panses representarien les galàxies i el pastís representaria l'espai. I conforme se va expandint l'espai, les panses, que no creixen de tamany perquè no tenen el que ha de tindre, diguem, la massa que creix, pues se van separant unes de les altres. Aquesta seria una visió més correcta. Però bé, això és el que s'anomena l'expansió de Hubble. El que va dir Hubble més és que, a més, el ritme al que s'estan expandint, la velocitat a la que s'estan expandint, és proporcional a la distància que es troben. I això ens dona una manera de determinar les distàncies molt senzilla. Per què? Perquè mesurar distàncies és molt complicat. Molt complicat. Si jo veig un objecte tan llunyà com una galàxia que està a milions o centenars de milions o milers de milions d'anys llum, és molt difícil mesurar la distància. Molt difícil. Tranquil, tranquil. Això vol dir que porta 3 quarts d'hora. Ho fa bé. Ho havíem pactat. Ho havíem pactat. Val. Això és molt complicat, però mesurar la velocitat a la que s'estan allunyant les galàxies és molt fàcil. I vosaltres esteu convençut que és molt fàcil perquè la policia mesura velocitats dels cotxes. I si ho fan i ens posen multes, és que no deu de ser molt complicat. I quan ens envien la foto ens diuen això està fet en aquesta tècnica i tal, i tot ahí explicat, i bueno, a tragar, vull a pagar. Val? Si hi pagues en 20 dies, el 50%. Bueno, pues, si la policia mesura velocitats, els astrònoms que són més llistos mesuren també velocitats des de fa temps. I en això podem fer el següent. A més, és que és la mateixa tècnica, la mateixa. És l'efecte Doppler. Allò de que un objecte que té radiació, que està emitint radiació i que s'allunya, la seva llum tendeix a ser més roja. En l'espectre electromagnètic, que va del roig al blau en la part visible, pues, les ones més llargues són ones roges i les ones més curtes són ones blaves. Val? Quan l'objecte s'allunya, és com si jo tinguera una corda, manejant una corda com fan, per exemple, les cintes aquestes tan boniques, les de dansa artística, no? Que agafen una cinta. Imagineu-vos una cinta d'aquestes que és una ona. Val? Si la ballarina la estira, la ona s'estira, la longitud entre cresta i cresta augmenta, la longitud d'ona s'incrementa. Això en la llum vol dir que s'enrogeix, que se fa més roja. Si en context d'això la gimnasta s'acosta, s'acosta a l'observador, faria que la longitud d'ona s'acurtara perquè les ones s'apelotonarien. Val? I aleshores, si això ho farem en llum, el que passaria és que la llum se faria més blava. Val? Bueno, pues, mesurar aquest color de la llum, bàsicament la longitud d'ona o la freqüència de la llum és molt fàcil. Val? Aleshores, és el que fem. I aleshores jo agafo aquesta galàxia, mesure en un espectrògraf la seva longitud d'ona, la compare en la longitud d'ona que tindria que tindre aquesta mateixa radiació o algunes característiques de l'espectre, si estiguera aquesteta, i dic, no, este animalet està anant-se a 6.000 km per segon. Val? Amb aquesta velocitat, jo vaig a la llei de Hubble, que dia, no estic posant fórmules, velocitat igual a una constant, que Hubble la va calcular, mal, però la va calcular, i avui l'ha millorat moltíssim, per la distància. Bueno, si jo vull la distància, he d'agarrar la velocitat, que l'he calculat, que és fàcil, i dividir-la per la constant. Ara que ja la constant la coneguem prou bé, que és de l'ordre de 60-70 en unes unitats que gastem els astrònoms, quilòmetres per segon per megaparsec, que és igual,
Pues jo la poso en el denominador, pum, i calculo la distància. I la col·loque així. Entonces, en este diagrama, que va ser un article de Delaparent, Heller i Jucra, Jucra ja ha faltat, però Delaparent i Heller encara viuen, ella és francesa, estos dos eren americans, que es va publicar en 1986, justament quan jo estava fent la tesi en Copenhague, que deia, van fer este càlcul en un article que es diu A Slice of the Universe, que vol dir una llesca, és com una llesca de pa, una llesca de sandia, si voleu una llesca de sandia, i que les pepites estiguen així distribuïdes. El que va sorprendre són dues coses, que la distribució no era homogènia, ni hi havia grumos, ni hi havia cúmuls, després s'han fet catàlegs molt més profuns, per exemple, per posar-vos les llesques actuals, per exemple, ara us explicaré això, les llesques actuals, la d'abans era tan xicoteta com això en distància, com este trosset. Però ara, per exemple, n'hi ha un catàleg que és australià, que és este d'ací, un catàleg americà, que és este d'ací. Fixeu-vos, arriba gairebé 50 vegades més junt que el que havíeu vist abans, que és el primer del 86, que arribava. Això pràcticament són 650 milions d'anys junt, perquè si fem una idea, per posar numerets, Andròmeda està a 2, és a dir, Andròmeda estaria a 5. Que és l'única galàxia que podem veure a simple vista, això serien 650, però és que això ja serien milers d'anys llum, milers d'anys llum, els que vegem així. I aquesta idea va portar alguns a recuperar una idea clàssica, tan clàssica com que remunta a l'època de Kant, que era l'univers jeràrquic. Per què? Perquè vam pensar que Kant i molta gent, de Lambert i John Herschel, per exemple, el fill de William Herschel, proposaren, en particular Herschel, com una possible solució a la paradoxa d'Olbers, que avui no m'entretinc en explicar-la, que les galàxies o les estrelles, ells no parlaven de galàxies, s'agrupaven de forma jeràrquica. És a dir, que sí que passa, les estrelles fan grups d'estrelles, els grups d'estrelles fan cúmuls més grans d'estrelles, els cúmuls d'estrelles farien galàxies, les galàxies fan grups de galàxies, com el grup local, els grups de galàxies estan en cúmuls, els cúmuls en supercúmuls, això passa de veres. I això és una estructura que ja en l'època de Kant es va plantejar, és l'univers jeràrquic. Això, quan hem observat les galàxies, hem vist que té alguna similitud. Això és una llesca com la que heu vist abans, però ara li hem posat moviment, sobretot per veure un poc l'aspecte tridimensional. Així vos torno a posar la primera que es va fer està dalt, que és això que posa CFA2, i aquestes són ja posteriors. I jo el que volia era anar fent zooms així, per exemple. Jo miro això i veig que és això. Uf, això. Però si jo ara agarro la de baix, que és 4 o 5 vegades més profunda, el que sí que noteu és que no n'hi ha estructures molt més grans. És a dir, en la de dalt se veien filaments que gairebé creuaven tot el tamany, però així no n'hi ha un filament que vagi tot així. O es veien cúmuls d'aquest tamany, és que són els mateixos que es veuen així. Quan jo faig aquest cúmul d'ací és molt paregut, n'hi ha menys galàxies perquè està més junt, però és molt paregut a aquest. Aquest és el cúmul de Coma i està molt prop i es veu molt potent. Però què és el més important d'aquesta imatge? Com deia Bob Kirchner, és que era el principi del final. Les estructures més grans que es veuen així són ja molt més xicotetes que el tamany del volum cobert. Mentre que en la de dalt no. Així teníem estructures que gairebé cobrien tot el tamany. Així no. Així no n'hi ha un filament de banda a banda. Per una banda. Però és que el tamany de les estructures és similar en els dos. Vol dir que estem ja acostant-se al final. Per tant, ahir ens vàrem donar compte que l'estructura fractal, que sí que és certa que tenen les galàxies en la seva distribució, té un límit. I això passa en tots els fractals naturals. Hi ha un rang d'escales on es verifica, per dir-ho així, l'autosimilitud o la invariància d'escala, com la vull dir, la propietat fractal. I això passa, per exemple, en la pràctica. Però no passa en els models matemàtics. Per exemple, si jo agafo l'estructura vascular de les artèries i les venes d'un renyó, puc fer un model. Un model pot ser infinitament fractal, com este d'ací, que reprodueix molt bé l'estructura
de les venes o les artèries, no recorde, d'un renyó, sa. En el llibre, per exemple, expliquem com serien les venes d'un renyó malalt, val? I que canvia completament. Per tant, se pot utilitzar els fractals per caracteritzar, en aquest cas, una malaltia del renyó. Això és un model matemàtic. Reproduís fins a l'infinit l'estructura fractal. En la pràctica, igual que li passava a les galàxies, l'estructura fractal vascular del renyó és finita, com si, per exemple, me fixara, per exemple, en la distribució de, dels vasos d'una fulla, per exemple, ha ampliat els vasos d'una fulla, o processos de la química o processos de materials, per exemple, el que s'anomena l'agregació per difusió limitada, processos en els quals s'agreguen partícules, per exemple, en aquest cas és una diposició de ions de zinc sobre electrodos en una solució electrolítica. Aquesta imatge tan bonica que teniu ací és la el mateix, però el que es fa és una solució, es posen uns electrodes, n'hi ha partícules d'aquest material i aquest material se va pegant unes partícules a les altres i no formen una pilota, no? Perquè el camí que segueixen les partícules és un camí que quan entra una partícula nova i vol pegar-se, resulta que és més fàcil que es topete per ací que entre nadant per els fiordos sense, perquè diguem-ne no té... no és un mariner que tinga un timonel precís. Entonces, esta part ja se pobla poc i la part externa se va poblant més. I això fa que aquestes estructures, com els flocs de neu, tinguin clarament estructura fractal. D'acord? Bé, jo volia parlar una hora, me queden 6 minuts, val? Per parlar una hora, i són els que dedique a la darrera part, que és la part de l'efecte papallona, no? Aquesta part és molt més ràpida, em queden dues parts, són molt, molt ràpides les dues. I de l'efecte papallona jo us voldria dir una cosa, us vaig a posar una gràfica, així com les altres han sigut ben boniques, en aquesta van aparèixer una corba i uns numerets, i vull fugir d'ella, vull explicar-la primer perquè no... Però mireu, l'efecte papallona s'anomena així perquè hi havia un meteoròleg, Edward Lorenz, que en la dècada dels 60, quan començaren a circular els primers ordinadors, va voler fer el que volem fer tots i que ara se fa molt i afortunadament té molt d'èxit, que és predir el temps, predir l'horatge, val? Predir l'horatge. Aleshores, per predir l'horatge, avui quan és la Mònica López ens diu no, és que tenim uns models, uns models i tots creguem en aquests models, que bàsicament són equacions complicades, equacions de fluids complicades que expliquen a partir d'unes condicions inicials l'evolució de l'atmosfera, l'evolució dels núvols, els vents, la possibilitat de que les pressions canvien, tot això, les variables, temperatura, pressió, entren com a paràmetres del model i el model, a partir d'unes dades inicials, fa que evolucionen el temps i ens diga pues, demà farà este horatge, després demà farà este altre i la veritat és que ho encerten prou. Val? Avui estan molt sofisticats. Això va començar en els anys 60. I què li va passar a Lorenz? Tenia un primer ordinador, ell estava encantadíssim, tenia unes equacions molt senzilles, equacions diferencials s'anomenen, i les va resoldre. I va trobar l'horatge que feien en termes de paràmetres de temperatura, pressió, etc. Val? Tot content, clar, la maquineta era nova, dic, a veure si la maquineta no funciona bé, hi ha que provar-ho. I vaig a repetir-ho. Val? Entonces l'home pues, a l'hora d'esmorzar i tu me vaig a esmorzar i mentre que se vaig a calcular. I quan torna a posar les condicions inicials que ja havia posat, perquè vol repetir exactament el mateix experiment numèric, pues, si abans havia posat 6 xifres decimals, pues, com tenia fam per anar-se a esmorzar, posa 3. Pues, si havia, abans havia posat la temperatura inicial, són 20,6789,3. Pues, així posaràs 20,678 i talla, o redondeja, igual me dona. Val? I posa només 3 xifres decimals. I ho deixa calculant. I quan torna, mira els resultats i no tenia res que veure en els resultats inicials. Això és el que s'anomena caos. S'anomena caos. La manera de definir el caos és dir que un sistema és molt sensible a les condicions inicials. És extremadament sensible a les variacions de les condicions inicials. I això és un problema. Perquè certament... Per molt que millorem la mesura d'aixos valors inicials que entren en les equacions del model atmosfèric, no ho tindrem mai en una precisió infinita. Per tant, hi haurà algun moment
que els errors, com aquesta truncació que va fer Lorentz a l'introduir les noves dades, ens produiran canvis en l'evolució. Això és el que mostra així, ja en numerets concrets, per a que ens fem una idea. Això és un sistema molt més senzill que l'experiment de Lorentz. És un sistema iteratiu, on tinc una equació que és molt senzilleta, que a partir d'un valor inicial em va donant el següent. Imagineu-vos una equació que fos elevar-lo al quadrat. Jo li fico el 2, el següent és un 4, el següent un 16, i així. Això és igual, però és elevar-lo al quadrat i llevar-li una certa quantitat. Hi ha un quadrat, és necessari que n'hi hagi un quadrat. O una potència, no pot ser lineal, ha de ser no lineal. I no lineal vol dir que n'hi ha alguna potència. O alguna fórmula més complicada, però aquesta en concret és molt senzilla, s'anomena l'aplicació logística. Aleshores, jo ahí tinc el número de passos i l'evolució. Entonces, imagineu-vos, per exemple, que este número, que en este cas representa poblacions, fora un valor del model atmosfèric. Jo arribo al dia 100 i si això, per exemple, fora la temperatura, val 1,05. Doncs ja està. Doncs ara resulta que ho torni a fer i jo quan arribi a aquest punt, que és la iteració 10, en comptes de continuar, lleve totes aquestes xifres decimals, és a dir, arredonisc a 3. És 1,12347, doncs posa 1,123 i continua. El primer pas em dona quasi igual, el pas 12au quasi igual, en el 13 ja comença a notar diferències i és que en el 100 ja, així ja em dona 2,9, 0,85. El que he fet així és graficar. Així tinc l'experiment de Lorentz, però sobre poblacions, i aquesta és la primera evolució, és una població que puja, l'aplicació logística té que veure en poblacions que quan són poquets i tenen molt d'aliment, creixen. Però quan creixen molt, l'aliment s'acaba i baixen. I si no desapareixen, tornen a créixer, és un experiment molt xulo de com van les poblacions, però funciona igual que el model meteorològic. I així tenim el segon cas, és a dir, en el segon cas, jo he començat, he arribat així, i a partir d'ací canvia la condició inicial truncant-la i l'evolució canvia. El que hi ha baix és la diferència entre un i l'altre, en la mateixa escala gairebé. Això què vol dir? Que la diferència al final és tan gran com la pròpia senyal. Estem perduts. I això és el que, quan es va donar contra Lorentz, va dir la sensibilitat a les condicions inicials és tan gran, és tan extrema, que el sistema és caòtic. I la manera de definir-lo és dir una variació xicoteta de les condicions inicials produeix una evolució completament inesperada. Aleshores ell va dir pot el vol d'una papallona en Texas provocar un tornado en Brasil? Doncs això va ser el seu plantejament. I per això s'anomena efecte papallona. El vol d'això canvia la condició atmosfèrica un poquet, perquè calfa l'atmosfera al seu voltant. Molt poquet, certament, però és evidentment una cosa molt forçat. Però d'ahí ve el nom d'efecte papallona. Això s'ha aplicat a moltes més simulacions, ara ja porto una hora i un minut, però jo volia, per exemple, explicar, ja posar imatges ben boniques, s'ha aplicat a conjunts en el pla complexe i per ahir apareix el famós conjunt de Mandelbrot, que no pretenc explicar, tan bonic com això, que si se fan zooms apareixen rèpliques d'ell mateix. Jo estic ara, per exemple, fent un zoom d'aquesta part que està en blanquet, doncs aquest conjunt torna a aparèixer, i torna a aparèixer, ara faig un zoom d'ací, són coses paregudes a l'aplicació que us hem mostrat abans, però en el pla complex. Eixen totes aquestes figures que han dotat els fractals d'element bonic i vell o de les matemàtiques més fantàstiques. Ahí teniu totes aquestes representacions. I això acaba, té que veure també, i ahir acaba en la relació que hi ha en els fractals i els caos. I va, només un exemple molt bonic que ve en aquest vídeo, un vídeo ja molt antic, una discussió animada en la que hi ha entrevistes precisament a Ed Lorentz i a Benoit Mandelbrot, i acaben posant un exemple on fixeu-vos, això que ho heu vist són fractals matemàtics, però ara vos poso un problema de la física del caos on apareix més o menys estructures semblants a això, que és agafar el següent experiment. Mireu, posa tres imants de colors diferents, groc,
roig i blau. I posa un pèndol, de forma que el fil em permet que quan jo meneixi el pèndol que és de ferro caiga en un imant o en un altre. Aleshores, jo el que faig és soltar l'imant, a veure si me deixa, solta l'imant i pot acabar en un o en un altre. Val? Ara ho faig simulat ahir. Val? Jo solto l'imant i, per exemple, cau en el blau. Val? Però si jo l'haguera soltat d'un poquet al costat, a lo millor haguera caigut en el roig o en el groc. Val? Aleshores, el que vaig a fer és sistemàticament pintar cada quadrat, cada quadradet en funció de l'imà on cau. Per exemple, este caigut en el blau, doncs aquest que l'havia caigut en el blau. Però quan ho havia fet en una altra escala, tot este havia caigut en el groc. Val? Però ho vaig fent refinant-me més. O sigui, jo ara tinc tot este quadrat, però en aquest quadrat n'hi ha, des del centre d'aquest quadrat cau en el groc, o des del centre d'aquest quadrat cau en el groc, però n'hi ha molts punts del mateix quadrat que no cau en el groc, que cau en el blau o en el roig. Per exemple, ara ja ho faig més fi, i al final vaig obtenint aquesta estructura que se pareix a el conjunt de Mandelbrot, d'alguna manera. Això s'anomena tècnicament el conjunt de Júlia, si poso les imatges una miqueta amb més qualitat, val? I és com una lluita dels imants per agafar més tros del seu domini, el domini d'atracció de l'imà, entre una línia roja, entre dos roges apareix una groga, però enmig apareix una blava, enmig una altra blava, hi ha una lluita contínua. Això és caos, precisament, perquè una variació xicoteta produeix un canvi, una evolució diferent, que en aquest cas és blau, roig o groc. I això, precisament, és el que en aquest exemple mostra una relació preciosa des del punt de vista visual entre el caos i les fractals. Això ja ens portaria, i acaba, en la darrera part, caos per tot arreu. En la natura trobem caos, per exemple, en el comportament de les formigues, això està explicat en el llibre, el comportament d'un tipus determinat de formigues, o en algunes òrbites planetàries que segueixen moviments caòtics, com per exemple la del Kepler-16b. Per tant, apareix a tot arreu. Jo el que voldria és acabar en esta frase d'un altre llibre, no he posat així, curiós, m'ha oblidat posar l'adscripció, és de Michael Barnsley, un llibre que es diu precisament Fractals Everywhere, Fractals per tot arreu, que diu, la geometria fractal canviarà a fons la vostra visió de les coses. Continuar profunditat és perillós. Vos arriesgueu a perdre definitivament la imatge inofensiva que teniu de núvols, boscos, galàxies, fulles, plomes, roques, muntanyes, tapissos i altres moltes coses. Mai no tornareu a recuperar les interpretacions d'aquests objectes que fins ara vos eren familiars. En el llibre acabem també parlant d'algunes intuïcions dels fractals que han hagut en l'art. En particular, a mi m'agrada molt este quadre, que el conegueu, de Husay, que és la granola, on es veu, per exemple, que aquesta estructura que té la bromera és molt pareguda a la pròpia estructura gran de la granola. No? És un exemple bonic i bueno, volia acabar en ell. Pues, moltes gràcies.